Bona tirada. L'Ajuntament ha ofert una recepció oficial al futbolista santcugatenc David López per la seva temporada històrica al Girona Futbol Club. L'acte s'ha dut a terme al camp de futbol de Can Magí amb la col·laboració de la penya blaugrana Sant Cugat, de la que el jugador va formar part com a benjamí a finals dels anys 80. David López va ser capità durant molts anys de l'Espanyol, on va jugar la major part de la seva carrera com a professional i després de passar també pel Nàpols ha aconseguit ara un dels seus majors èxits amb el Girona, que ha aconseguit aquesta temporada una històrica tercera posició a la primera divisió de la Lliga i la classificació per a la Champions League. Que quan ets jugador, pues, jugar a la Champions és el màxim, així que bueno, és una il·lusió i m'arriba a mi ara amb 35 anys que faré, així que bueno, mai se sap, però és una cosa que tinc moltíssima il·lusió de que arribi. Segurament serà complicat perquè això pues, comportarà que la temporada que ve a la Lliga segurament doncs, serà més difícil perquè hi ha més volum de partits, perquè bueno, els equips ja ens coneixen, hi haurà jugadors que marxin i demés, però bé, és un problema que benvingut sigui. La recepció a David López s'ha fet en un acte obert a tothom, on ha participat l'alcalde de la ciutat, Josep Maria Vallès, acompanyat del president de la penya blaugrana Sant Cugat, Josep Maria Félez, i de molts representants i presidents d'altres clubs de la ciutat. També molts joves jugadors de l'escola de futbol de Risto Stoikov i també d'altres escoles i clubs de la ciutat. La base de l'èxit és un bon treball des del club, de la direcció esportiva, que ha creat un grup de jugadors, ja no sol d'esportistes, de molta qualitat, sinó de persones que hem aconseguit fer un grup d'amics, pràcticament, que això ens ha fet que en mals moments, que també han hagut, doncs juntar-nos i tirar endavant. L'acte va acabar amb una entrega d'obsequis i del llançament de diversos penals. Ai. Oh. Aquesta és la ciutat, David. Van ser molts els joves jugadors i jugadores santcugatenques que van tenir l'oportunitat d'aturar un penal al futbolista homenatjat. Vinga, portaré els juniors sota els pals.